L'organització de l'ITB de Berlín, les autoritats locals i el govern federal decideixen en aquest moment si cancel·lar o no la fira turística més important del món a causa del coronavirus. I en ser l'Alemanya el nostre principal client, el sector aquí confia que la fira es realitzi. Primer, per enviar un missatge de tranquil·litat. Si se tuviera que cancelar, se hubiera cancelado ya. Esperamos y creemos que todo el mundo que tenía previsto ir va a ir con total normalidad y que esto no va a afectar, porque al final tampoco tenemos que hacer una psicosis de este tema. I després, per tota la inversió que es fa tant en capital humà com en bastants promocionals del govern, consells, ajuntaments i empreses hoteleres principalment. El Consell de Mallorca hi destina un pressupost de 60.000 euros. Intentaríem reconduir tota aquesta part de promoció i totes les inversions que han fet per poder-lo fer a altres moments i altres situacions i d'una altra manera. Això nosaltres sempre pensam, i amb això de les accions diversificades crec que ens ajuda, que no només s'ha de fer promoció de les fires, sinó molt més enllà de les fires. A pesar d'això, tenim l'esperança i esperam que se pugui prendre una decisió positiva a continuació d'una fira tan important com l'ITB de Berlín. L'organització fa firmar a tots els exhibidors una declaració jurada amb aquest document on es demana si en els darrers 14 dies ha estat a zones declarades de risc amb persones que hagin donat positiu. Si es contesta que sí a qualsevol de les preguntes, no importa ni viatjar perquè no es podrà accedir al recinte. L'operador turístic alemany Alturs ha suspès la seva participació així com a expositor de la Xina. La decisió definitiva es coneixerà segurament avui a la baixa per al ministre de l'Interior alemany, Horst Seehofer, ja ha manifestat que no s'hauria de celebrar. A la veïnada suïssa sí que li han fet més cas de moment. Avui s'ha cancel·lat el Saló de l'Automòbil de Ginebra i s'han prohibit actes on pugui haver més de 1.000 persones.